S'imaginen tenir un dia per gastar-se 6.000 euros en botigues i sense pagar. Aquest somni és el que avui han fet realitat Antònia Delgado i Fèlix Álvarez, els guanyadors del tradicional sorteig de Nadal que any rere any organitza la petita i mitjana empresa d'Eivissa i Formentera. Un premi que han guanyat gràcies a la carnisseria del seu barri. Amb un somriure d'orella a orella celebraven aquest matí en Fèlix i n'Antònia els 6.000 euros en compres que la PIMEF ha sortejat durant aquest Nadal entre els clients als seus establiments. Un premi que ha vingut fent la compra de cada dia a la carnisseria del seu barri. Parece que no la tiene uno en cuenta hasta que no le toca. Cuando le toca a uno es cuando da la alegría esa hoy. ¿Me ha tocado? Pues sí, que m'ha tocado. Li havia tocat, però la seva dona, n'Antònia, no ho tenia massa clar. Digo, ahora un premio a las 2:30, vente para acá para comer. Y bueno, pues nada, cuando llego a casa dices, no, que es verdad que me ha tocado. Y bueno, pues todos muy contentos. Desmentides les sospites, era hora de gaudir del premi i gastar-se aquests 6.000 euros. És només la primera de les 19 botigues que aquest matrimoni afortunat visitaran avui. Aquí tenen que fer un consum mínim de 200 euros. I a la resta tenen una altra condició. Es poden gastar un màxim de 600, un límit que no els ha evitat fer-se amb un pernil. Estem molt contents, un client més i començar el dia ben vengut un jamón, doncs fantàstic, molt bé. Un televisor. Estem molt contents i agraïts de poder servir també als clients. I fins i tot amb 3 bones peces per fer un perfecte bullit de peix. Així la gent pot accedir un poc a tot aquest tipus de peix que potser altres durant l'any no el compren, el que siga. Tot això i molt més en un dia que serveix per reivindicar la importància del comerç de proximitat a les Pitiüses.